Estem reclamant que ninguna persona que estigui arribant al nostre territori, a València, siga internada en un centre d'internament, siga empresonada en un centre d'internament per a estrangers. Coneixem la realitat dels centres d'internament, ens neguem, farem tot el possible per a que ninguna persona que arribi siga doblement maltractada. Diem doblement maltractada perquè ja han passat, no?, per un procés, no?, de posar en perill la seva vida, han sigut rebutjades per un país per a donar-los una acollida, que estan obligades, els països, per els tractats internacionals de salvament i auxili en el mar, i que ara que venen així, entrar en un centre d'internament, nosaltres entenem que és un racisme institucional que una persona, per el fet d'estar així en territori, pugui entrar en un centre d'internament. L'excepcionalitat la veiem en quant ha sigut l'Estat el que ha permitit que està la entrada d'aquestes persones. Entenem que tenen ferramentes per a possibilitar-los un permís de residència permanent, que pugui fer que aquestes persones caminen amb drets pels nostres carrers i que no puguen acabar en un centre d'internament. No ara, ni d'aquests 30 dies, ni 45, sinó mai. Tancarem, tancarem els centres d'internament! Tancarem, tancarem els centres d'internament! Tancarem!